Sabem el mateix de la pràctica esportiva de l'home que de la dona? L'evidència científica ens diu que generalitzem la pràctica esportiva en el cas dels homes, però el fet és que les dones practiquen diferent, tenen uns hàbits diferents i els beneficis i riscos són diferents que la dels homes. Així doncs, comencem amb algunes evidències. 1. Sabíeu que la dona té més probabilitat de patir lesions de genoll que els homes? L'estructura anatòmica del cos de la dona és diferent. Això fa que, per exemple, l'eixamplada de la seva pelvis sigui molt més ampla i li provoqui més probabilitat de lesió en el cas del genoll. 2. Us han parlat mai de la triada de l'esportista? Aquest fenomen és el gran desconegut entre els professionals de l'esport. Així, necessitem parlar de la triada de l'esportista com a la interrelació de 3 elements. La primera, la disminució de la densitat òssia. La segona, la funció menstrual. I la tercera, la disponibilitat energètica. La relació entre aquestes 3 se'n diu triada de l'esportista. És més freqüent amb esportistes menors de 25 anys. 3. Sabíeu que l'esport comporta més beneficis pel cor de la dona que pel cor de l'home? Parlem del cor de l'atleta, i l'evidència científica normalment fa referència al cor de l'esportista masculí. En canvi, la dona